close my eyes and I can see a world that's waiting up for me, that I call my own. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. They can say it all sounds crazy. They can say I've lost my mind. I don't care, so call me crazy. We can live in a world that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. There's a house we can build. Every room inside is filled with things from far away. Special things I compile, each one there to make you smile on a rainy day. Desitjo que tots estigueu bé. I aquest és el meu desig, tornar a la normalitat. El meu gran desig seria que tot això tornés a la normalitat. Desitjo passar una nova etapa després del Covid. El meu desig és... Aquest és el meu desig per fin de curs. Una forta abraçada i molts petons. Aquest és el meu desig per fin de curs. Una abraçada i molts petons. Uah! Hola, el meu desig de final de curs és que ens puguem retrobar tots al setembre. Desitjo que aquí a 10 anys ens ajuntem tots i totes i els professors. Hola a tots i a totes, com esteu? El curs ja s'acaba, però s'acaba d'una manera molt diferent a la que estàvem acostumats i acostumades. El meu desig és que quan ens tornem a retrobar ens puguem abraçar, puguem somriure sense mascareta i a fer totes aquelles coses que fèiem sempre a l'escola Barrufet. Ara, que arriba l'estiu, gaudiu de les vacances, descanseu, gaudiu de la família i agafeu molta força per tornar a començar. Desitjo que tots i totes passeu un bon estiu, que gaudiu del sol, del mar, de la platja, dels bons amics, de les bones estones, de la vostra família. Això és el més important. Recordeu que viure és urgent i és el més important. Una abraçada i els meus millors desitjos per tots i totes vosaltres. Estimades i estimats alumnes, us desitjo el millor per aquest estiu, que gaudiu moltíssim. Una abraçada enorme. I don't care if they call us crazy.